Sabies que els embassaments són claus per la gestió de l'aigua a Catalunya? Però no només serveixen per emmagatzemar aigua. Per parlar de tot això, tenim avui amb nosaltres en Carlos Barbero, cap del Departament d'Infraestructures de Control i Regulació. Carlos, què són els embassaments? Els embassaments són grans volums d'aigua que es generen gràcies a la construcció d'una presa en un punt determinat d'un riu. Aquests grans volums d'aigua permeten disposar de recurs hídric que en funció de diferents variables ha de ser utilitzat per satisfer demandes. I per què són tan importants les preses? Doncs les preses tenen diferents funcions essencials. No només permeten emmagatzemar grans volums per satisfer demandes d'abastament, sinó que també permeten satisfer altres demandes com és el regadiu, dotar de cabals ecològics al riu, generar energia verda hidroelèctrica i, sobretot, una funció molt important és la prevenció de riscos per inundació. Molt interessant, però què passa amb els inconvenients? És cert que poden afectar els rius, oi? Efectivament, les preses aporten alguns inconvenients a banda dels grans beneficis que hem comentat. Entre aquests inconvenients el que s'ha de buscar és aplicar mesures pal·liatives per minimitzar les afectacions. Entre aquestes mesures trobem, per exemple, l'aportació de cabals ecològics i també la gestió, el mínim que es pot fer, però la gestió dels sediments des dels òrgans de desguàs. Així doncs, hi ha manera de compensar els impactes, oi? Exacte. S'ha de buscar un equilibri entre el que són les necessitats de l'ésser humà, per les quals es construeix una infraestructura d'aquest tipus, i l'ecosistema fluvial del riu on es construeix. Per tant, tota presa ha de preveure aquestes mesures perquè quan entri en explotació les seves afectacions siguin mínimes. I parlant de la seguretat, són segurs els embassaments? Perquè aquí hi ha moltes tones d'aigua retinguda. Efectivament, les preses són unes infraestructures molt segures i l'explotació, la seva gestió que es realitza ha de permetre assolir els millors estàndards de seguretat. Entre aquesta gestió hi ha moltes tasques d'inspeccions tècniques, redacció d'informes de comportament i anàlisi de com es comporta tot el conjunt i, a més, es disposa d'un sistema de sensors instal·lat per tota la presa que et va informant del seu comportament per detectar si hi ha algun que es desviï de la normalitat. Bé, queda clar que els embassaments són fonamentals i que ajuden a garantir l'aigua i a prevenir desastres, oi? El volum que permet emmagatzemar un embassament és una de les millors garanties de cara a satisfer demandes per abastament i per regadiu i, a més, és de les millors mesures estructurals per prevenir danys per inundació. Moltes gràcies, Carlos. És increïble tot el que fan. I tu, sabies tot això sobre els embassaments? Ajuda'ns a difondre aquest vídeo i fer que molta més gent ho sàpiga. Fins la propera. Agència Catalana de l'Aigua. Generalitat de Catalunya.